Cal diferenciar el concepte d'alqueria en dos moments històrics molt fonamentals. Un és en l'època àrab, l'origen de la paraula alqueria ve de cairia, i allí se té un concepte prou diferent al que nosaltres tenim ara. Seria més el d'una mena de xicotet poble o un llogaret, és a dir, on vivia una comunitat i per extensió a tota la zona d'horta que tenia. Després de la conquesta cristiana del segle XIII, aquest concepte va variant i fins a arribar als nostres dies que tenim el sentit d'una casa aïllada enmig de l'horta. L'alqueria, al llarg del temps, ha anat assolint diferents tipus d'edificis que s'han anat ficant en un mateix calaix i que cal diferenciar-los. Hem triat l'alqueria Barrinto perquè és un model fantàstic de lo que veritablement és una gran alqueria. L'alqueria és una mena de gran factoria de producció agrícola en la que n'hi ha espais de diferents tipus. Estan els espais econòmics, que són de transacció, de producció, de transformació agrícola, també espais per al bestiar i després espais de tipus més domèstic, tant per a arrendataris com per als senyors. I en aquest cas, l'alqueria Barrinto és ja t'he dit, un gran edifici que es va construir en la primera meitat del segle XIV i des del primer moment va ser concebuda com un edifici en el que el que és la transacció econòmica, la transacció agrícola, era molt important. Per exemple, la llotja que tenien en origen la façana, la llotja d'arcs apuntats, que encara en queden un dels arcs, facilitava justament aquesta transacció dels productes. A més, n'hi havia, per exemple, al segle XV es va construir una important instal·lació per a la producció de vi, amb un trull i un celler. I aquestes grans alqueries, a més, tenien espais per això, com t'he dit, per al bestiar, per a quadres, estables, porxades, o fins i tot zones, sobretot, de magatzem, de grans magatzems agrícoles. I també se feia altres productes, com per exemple el cuc de seda. Així, una alqueria veïna a la de Barrinto, l'alqueria de Fèlix, es conserva encara una andana per al cuc de seda, que és molt important. Junt a això, que seria la part econòmica, aquests edificis també disposaven d'una part molt important domèstica i diferenciada moltes vegades en dues grans àrees. Una per als arrendataris. En aquest edifici destaca, per exemple, per als arrendataris la zona de la cuina, una cuina típica amb una gran llar que anava de banda a banda de l'estança, i després està la part senyorial. I en aquest cas, en l'alqueria de Barrinto, per això és un model, és on s'arreplega aquest sentit que, sobretot en època baixmedieval i renaixentista, alguns senyors tenien espais clarament suntuaris. Per exemple, estem en el saló principal de l'alqueria, en el que n'hi ha un paviment de rajoles gòtiques de Manises, del segle XV. També tenia una gran habitació de dormitori que donava a l'hort tancat per al sud, on estaven els festejadors, típics festejadors en les finestres, i després molts elements suntuaris com són les portes, enguixeries, l'escala gòtica que té aquesta alqueria i un element artístic d'un valor fantàstic que és la mènsula que sosté la viga central d'aquesta alqueria. Està decorada amb una pintura gòtica d'un barbut que també és de la transició del segle XV al XVI. Aquestes alqueries ens han arribat a tenir uns valors molt importants, històrics, arqueològics, arquitectònics, etnològics, artístics, fins i tot, però sobretot jo voldria destacar que són uns elements fonamentals per a l'ordenació del territori i del paisatge, de la poca horta que encara ens queda. I, per tant, jo crec que són aquests els valors que n'hi ha que defensar en les alqueries.